Es desgel en 20 quilòmetres de la superfície de l'Antàrtida. Ostres, hem de reaccionar. Què tenim disponible? Podem fer servir la carta dels carrils bici. Ha ajudat, però no és suficient. Han cremat 10.000 hectàrees de bosc prop de Sallent. Hem d'escollir entre limitar els espais protegits o promoure el voluntariat socioambiental. Les dues són importants, però si venen a ICF tindrem més mans per tot. Ampliació de l'aeroport del Prat. Ni de broma, amb projectes com aquest no aconseguirem que el comptador deixi d'augmentar. Podem pujar a la de sobirania alimentària, que això sí que és urgent. Ha funcionat, però han enviat la Brima una mani. És hora de jugar una carta que mai no falla. El nostre compromís col·lectiu és la carta que mai no falla. Per això us convidem a participar a la campanya de Goteo per fer possible el joc Horitzó 2080 amb el Clemens Rejuguem. Es tracta d'un joc cooperatiu que permet passar-t'ho bé a l'hora que reflexiones sobre l'emergència climàtica.